Val a dir que es tractava de productes que en el moment inicial de la seva comercialització, malgrat els riscos que incorporaven, podien resultar atractius per la seva rendibilitat superior a altres productes d'estalvi tradicionals. No obstant això, s'ha de reconèixer que en alguns casos la comercialització d'aquests productes pot haver estat mancada del necessari rigor. En l'àmbit de finançaments a particulars, durant aquests primers mesos del 2014 hem notat un important increment de noves operacions respecte al mateix període de l'any anterior. Tot això ho fem sota la fórmula de quilòmetre zero que utilitzem per destacar el servei de proximitat de banca personal minorista basada en assessors i el coneixement del client. Aquest concepte ve reforçat per la idea que Catalunya Banc és l'única entitat bancària dels grans que centra els seus esforços en Catalunya. Amb la finalització d'aquesta tercera fase d'arbitratges, l'entitat haurà admès per l'arbitratge 43.554 sol·licituds, que equival a un 64% del total de titulars de participacions preferents i deute subordinat de l'entitat. D'aquest, és previsible que un 76% dels titulars de participacions preferents i obligacions subordinades perpètues i un 51% dels titulars de obligacions subordinades de venciment obtinguen un laude favorable i recuperen el 100% de la seva inversió. Pel que fa als productes financers com els swaps o les clàusules sols de préstecs hipotecaris que s'han mencionat en una de les intervencions, recordar que pràcticament la totalitat d'entitats financeres són objecte de processos i reclamacions en relació a aquests productes financers, principalment per a la comercialització dels mateixos. Aquest aspecte no té una afectació significativa a Catalunya Banc, donat el volum reduït de clients que tenen aquest tipus de productes i clàusules amb deficiència d'informació.